Vaig entrevistar a Dolors Sabater, de seguida us torno a donar la paraula perquè dieu la vostra, però l'alcaldessa ens espera i no volem fer-li un greuge institucional perquè és capaç d'aixecar-se i marxar com estem, alcaldessa. Gràcies per acompanyar-nos, bona nit. Gràcies a vosaltres. Li he de dir que, en certa manera, ens va sorprendre d'aquestes imatges que em sembla que podem recuperar. Ahir ho comentàvem al programa, tenim les imatges de la ministra de Sanitat, Dolors Montserrat, interpel·lada, vaja, l'alcaldessa interpel·lant a la ministra. Ho podem veure, companys? No. No són aquestes. És Narcís Serra. Però ara les veurem, ara les busquem. Estem parlant de les imatges de Dolors Montserrat, arribant a l'Institut d'Investigació Sanitària Germans Trias i Pujol, campus Can Rutí de Badalona. Vostè no tenia notificació que hi hagués d'haver, ara sí, ara les veiem, que hi hagués d'haver presència de ministra i consellera, perquè en aquest moment la consellera en funcions de Salut també és Dolors Montserrat. I aquí la veiem a vostè interpel·lant. No pateixis, que tots els consorcis s'han donat el vistiplau i aquest també es donarà. L'Ajuntament ha retingut 2.400.000 euros. No pateixis. Doncs com va anar això? Com va decidir presentar-s'hi? Sí, doncs és evident que vaig fer el que em tocava fer com a alcaldessa. Quan vaig saber que venia, ho vaig saber per les xarxes, per mitjans de comunicació, i ja que no havíem tingut resposta fins llavors d'un tema gravíssim com és les conseqüències directes que estem patint de l'article 155, que ens ha posat en joc un consorci molt important per desenvolupar les polítiques per la igualtat d'oportunitats a la ciutat, Consorci Badalona Sud, bloquejat, però a més pel bloqueig d'aquest consorci, el bloqueig dels ingressos que ens ha de fer la Generalitat. Més de 2 milions? Més de 2 milions d'euros, doncs és una situació molt greu. Perdoni, la ministra avisa, o dic per ignorància meva, les autoritats avisen a la primera autoritat de la ciutat cada vegada que apareixen? Normalment quan hi ha actes d'aquest tipus, el protocol fa que s'avisi i que es tingui en compte, no? Depèn molt, a més tampoc venia a fer res especial, és veritat que no venia a inaugurar res, no? És una visita, evidentment, a mi em va semblar que davant la situació que teníem, ja que les cartes que li havia enviat no havien tingut resposta i la petició que es havia fet, perquè hem de demanar permís per reunir-nos, no? És a dir, la intervenció és que... Com diu això? Sí, és clar, és que això del 155, jo crec que potser ens hem quedat molt amb les conseqüències que tenen pel que representa de persecució ideològica, les conseqüències més polítiques d'intervenció de les institucions, però no som conscients que això és com un decret de nova planta del segle XXI, no? És a dir, nosaltres tenim en aquest consorci que és entre Ajuntament i Generalitat, que té els seus òrgans de governança, no? Doncs ara, per poder-nos reunir i fer un plenari per aprovar els projectes, per aprovar els comptes i per anar fent el normal de gestió, s'ha de demanar permís a Madrid perquè autoritzin aquestes reunions. Vostès es puguin reunir. I no arriben les respostes, va passant el temps i no autoritzen. Llavors queda tot penjat i queda penjat. Hem hagut de fer un canvi d'estatuts perquè si no desapareixerà el consorci. Nosaltres com a Ajuntament ens hem avançat, però és clar, si per l'altra part no es fa, doncs no sabem què passarà. Hi ha projectes importantíssims com el Bloc a Bloc, que era un treball amb les comunitats de veïns del barri de Sant Roc i de tot el districte 6, doncs no s'ha pogut dur a terme. Altres inversions que hi havia previstes tampoc. Això és una de les parts importants d'aquest bloqueig. Però la següent, que és una miqueta de cinisme, no? Que és, per culpa de no poder-nos reunir, perquè no ens donen aquest permís, no podem tancar els comptes del consorci, per tant, no podem tancar els comptes de l'Ajuntament, per tant, se'ns bloquegen les transferències que han de venir de la Generalitat pels contractes programa. De moment, aquest mes de gener ho hem solventat i ara estem a mitjans de febrer, això pot afectar algunes nòmines, vull dir, estem preocupats, realment. Hem de tenir en compte que els ajuntaments fem política de proximitat, som la política que va des de baix, la que més propera a les necessitats de les persones, que estem en ciutats
amb moltíssimes necessitats, lluitant contra les desigualtats. Quan s'equivoquen a dalt ens afecta moltíssim. Vostè em sembla que feia una piulada aquests dies enrere, no sé si ahir mateix, dient hi ha qui ens vol fer creure que l'aplicació del 155 només afecta una part de la població, com si les seves conseqüències discriminessin només uns quants. Bueno, això és perquè llavors sempre hi ha qui critica que la meva actuació, aquesta actuació d'anar a interpel·lar la ministra per fer-li que es vegi que aquest problema és un problema que el vegi, el conegui de prop i que reaccioni i el resolgui, doncs hi ha qui ha fet la crítica que això era només defensar, és com si que això representés defensar només una part de la població, que és la part que està posicionada en contra dels presos, que hi hagi presos polítics, en contra del 155, i aquesta és una cosa que ha de quedar molt clara. Perquè un tema de salut de tot... Els efectes del 155 són sobretot tothom, pensi el que pensi, hagi anat a votar al referèndum o no hi hagi anat, i hagi votat a favor de la independència o en contra. Pensi el que pensi, cada veí, cada veïna d'una ciutat, les conseqüències del 155 el perjudiquen igual, perquè ens perjudiquen a tothom. Llavors això també em sembla que és important i agraeixo que us hàgiu interessat per aquest tema, perquè tinc la sensació que no hi ha un coneixement massa profund d'aquest tema. Sobtava ahir la imatge de la seva intervenció, la seva interpel·lació, i per això volíem que vingués a explicar-nos-ho, però és que a més també hem vist que no sé si té problemes, no sé fins a quin nivell protocolaris o també derivats del 155 amb el senyor Enric Millo. També no sé exactament quin acte era en què vostè ha dit que no... Sí, bé, jo crec que en conjunt podem relacionar, també hi ha el fet que crec que es vol aparentar una normalitat, es vol fer veure que hi ha una normalitat i aquesta normalitat no hi és. Estem amb les institucions, van ser intervingudes, va ser eliminat un govern legítim, hi ha una situació de presos polítics, hi ha una situació de vulneració de la llibertat d'expressió, no hi ha un estat de dret, no estem en una democràcia com ha de ser. Llavors, voler fer veure que tot és normal i que no passa res no és correcte. En aquest cas, el senyor Millo va voler venir a veure el resultat d'una intervenció que s'ha fet pagant al Ministeri, i va voler-ho convertir en un acte d'inauguració que encara no tocava. De fet, era un acte en què tampoc com a Ajuntament no hi teníem part, i a mi, per tot com es va desenvolupar i pel significat que tenia, em va semblar més correcte fer el no voler-hi ser, no voler-lo acompanyar, i li vaig fer saber a ell que no el volia acompanyar perquè estic molt en desacord amb la seva manera, en com ell ha defensat la intervenció policial cap a les persones de l'1 d'octubre que pacíficament volien exercir el seu dret de vot, i perquè també volia denunciar aquest fet de com ens afecta el 155 i aquesta manera de fer veure que no passa res em sembla absolutament incorrecte. El Ministeri de Foment, a vostès no els hi ha portat res, perquè sembla que ha passat per Girona, l'Hospitalet. A Badalona no hi ha cap inversió de foment anunciada? De moment no, les inversions sempre són benvingudes, i a Badalona, amb la ferida oberta que ens va deixar el franquisme amb la C-31, que ens va partir la ciutat en dos i que encara, a dia d'avui, encara ho patim greument, si volen venir, seran molt benvingudes les inversions per saturar aquesta ferida. Demà, a les 7 de la tarda, si res no canvia, vostè serà al Teatre Zorrilla? Seria el Teatre Zorrilla. Expliquem que allí no hi haurà un problema institucional, vaja, ja ho veurem, perquè hi haurà el president del Parlament, Roger Torrent, i també em sembla l'expresidenta Carme Forcadell, perquè arrenquen els actes del 150è aniversari del naixement de Pompeu Fabra, l'any Pompeu Fabra, i és que possiblement molts catalans no sàpiguen o no sapiguem fins ara de resultes de l'any Pompeu Fabra, que Pompeu Fabra va viure a Badalona 27 anys. I va estar-hi precisament fent el diccionari, que a més té petjades d'aquesta estada, perquè recull paraules d'aquestes que es diuen pròpies de Badalona, com badiu, que és l'eixida, el petit pati que tenen les cases, el badiu, que és una paraula molt pròpia, que ens identifica molt i que és present al diccionari justament per això. Estem molt contents, de veritat és un reconeixement
que ens honora molt, que agraïm moltíssim que es comenci l'any Fabra a Badalona fent aquest reconeixement, perquè a Badalona ens agrada molt poder-nos projectar en positius, en una ciutat amb un gran potencial cultural, una ciutat amb molts valors, amb molta valentia en la defensa dels drets de totes les persones, i ens agrada molt més que projectar-nos així que no pas que es projecti la ciutat per les estridències o per les intoleràncies de l'exalcalde. Vostè també és o ha sigut professor de català? Sí. I per tant, doncs, celebrar l'any Fabra o arrencar que l'any Fabra comenci a la seva ciutat, suposo que deu ser magnífic. No sé com viu ara mateix aquest últim debat sobre precisament el model d'escola catalana, si hi ha d'haver una casella on es pugui triar una llengua vehicular, com el castellà, que els pares puguin triar el castellà en comptes de l'actual model català? Bueno, el visc, suposo que com molta gent, amb perplexitat i preocupació, però alhora amb la seguretat que de cap manera es pot qüestionar un model d'èxit com el que tenim, un model de consens, un model que va ser una conquesta de la classe treballadora, que el va reivindicar tenir el dret a poder oferir als seus fills el català per estar en igualtat d'oportunitats que els fills autòctons del lloc on havien vingut a viure, i aquesta és una conquesta que és una joia per la cohesió, que tot ho té en positiu. I per què creu que de manera regular i sistemàtica s'incideix? Bé, perquè crec que aquest model de cohesió hi ha qui no li interessa, i ens vol dividir, hi ha persones, i sobretot des de partits com el Partit Popular, Ciutadans, Societat Civil Catalana, de fet, sempre està darrere d'aquesta idea, d'alguna manera volen trencar la societat, volen fracturar-la, perquè aquesta cohesió enforteix molt, i de fet es va veure molt també a l'1 d'octubre, aquesta cohesió, aquesta unitat de la població. Vostè ha treballat directament això amb casos, amb gent acabada d'arribar al país? Sí, amb persones que han vingut de Rússia, de Xina, del Marroc, del Pakistan, de Romania, d'arreu, de Sud-amèrica també, i que gràcies a la immersió, en poc temps, han tingut accés al català i al castellà, i que justament la immersió el que té és que permet la llibertat d'elecció de la llengua amb què un es vol socialitzar, perquè fa que no quedis exclòs de cap de les dues llengües, i que, per tant, també qui escull el català ho pugui fer amb la tranquil·litat que tothom l'entendrà, perquè tothom entén el català i el castellà. Per tant, això jo crec que és un bé que no... De cap manera és un model d'èxit, està demostrat, els resultats ho avalen, els resultats acadèmics... Hem vist, a més a més, avui la notícia que ens arriba del Constitucional, després la comentarem a la taula, on es fa marxa enrere en la idea del ministre Wert que la Generalitat pagués, dotés amb 6.000 euros per cada nen o cada alumne que volgués rebre educació en castellà i no hi hagués un centre, cap centre... Quan un model funciona, de fet, el model funciona, no? Llavors, tots els intents de corregir-lo, de fer, són coses molt difícils, de com gestiones, i el que es vol... O sigui, com gestiones l'accepció d'un model que és tan inclusiu i que resol realment el problema sense vulnerar drets. Llavors, tot el que es vulgui fer en paral·lel és erroni, no ajuda. Hi ha qui diu, no, és que el consens ha canviat. Aquell consens que hi havia quan es va tirar endavant el model lingüístic. Bé, jo crec que aquest consens hi ha qui vol que canviï, i si s'analitza bé les conseqüències que té l'altre model, és difícil trobar consens, perquè l'altre model és el de segregació, és el de dividir la població segons el seu origen lingüístic, segons el seu ús lingüístic familiar. Això, fer una societat segregada no té cap sentit. Llavors jo crec que no existeix aquest consens. Es vol fer veure que existeix, però no existeix. Alcaldessa, com veu vostè altres qüestions de la política catalana d'ara mateix? Vostè que també va haver de passar la seva investidura, ara fa més de 2 anys, no sé com veu la situació política i el fet d'aquest debat que hi ha sobre com s'ha de resoldre també la seva investidura al Parlament de Catalunya. No voldria ser a la pell dels que han de gestionar aquesta complexitat enorme. Afortunadament a mi no em toca dir com s'ha de resoldre, però sí que m'agradaria dir 2 coses.
Una és primer de tot, és que la pressió que hi ha, tots tenim ganes que hi hagi govern, que es torni a la normalitat institucional, però no ens equivoquem. El debat no ha d'estar sobre com gestionen això les víctimes d'aquesta situació, sinó que en tot cas ha d'estar sobre els que l'han causat, sobre els botxins que ens han fet arribar on som. I l'altra era precisament aquesta, no oblidem com hem arribat aquí. Partim teníem un govern legítim que és destituït per aquesta intervenció de les nostres institucions, per aquest 155, amb presos polítics, en persecució de la llibertat d'expressió. Tenim unes eleccions imposades i el que trobo gravíssim i molt preocupant és que els mateixos que les van imposar ara estiguin d'alguna manera intentant corregir els seus resultats fent tota mena d'impediments perquè es puguin fer efectius els resultats tal com són, que és com han de ser sempre en una democràcia, que és la gent vota i es tiren endavant els resultats del que s'ha votat, configurant el que sigui possible. I em sembla que això és important no perdre-ho de vista. I finalment, no sé com ha vist aquesta, no en diem fugida, perquè Benet Salellas deia que ha anat a buscar refugi a Ana Gabriela a Suïssa, creu que és una sortida, no sé si lògica? Bueno, jo crec que davant de situacions d'enorme complexitat com les que estem, respostes i estratègies també excepcionals. Estem en una excepcionalitat, doncs respostes excepcionals. Crec que la situació que és d'alguna manera estem davant d'una causa general que no dona cap garantia a ningú, una causa general que persegueix ideològicament. Estem davant d'una crisi de l'estat de dret. De fet, jo dic que estem davant d'un franquisme en democràcia. Estem davant d'una situació que no hi ha garanties d'aquest estat de dret. Per tant, qualsevol estratègia, sigui quina sigui, és una estratègia que és correcta. Cadascuna aporta alguna qüestió, aquesta també aporta, la de sortir, com també han fet les persones que han anat a Brussel·les, aporta el fet de la internacionalització i el fet de poder seguir actuant des de fora. Per tant, ja dic, estem en una situació excepcional i, per tant, les estratègies excepcionals són les que toquen. Doncs moltes gràcies, Dolors Sabater, que vagi molt bé l'arrencada demà d'aquest any Fabra, que es fa a Badalona, al Teatre Zorrilla, demà a les 7 del vespre. Moltes gràcies a vosaltres.